gent de la vella escola, de 50 anys i tal, que han dissenyat vinils i deien que hi ha molta diferència, i aquest senyor que va fer la portada d'infoito deia que quan dissenyaves un vinil hi havia més superfície per on dissenyar, i un CD és molt petit. I ell deia que clar, en aquests moments no se va capaç de dissenyar un CD per la poca superfície que hi ha. O sigui, hi ha molt poc espai. El que passa que sí que el suport de CD o la cap s'ha evolucionat molt. O sigui, el vinil era una funda de cartó i punta, però o era doble i tal, per CD hi ha 1000 coses avui en dia. Més petit en llibre, fora llibre, en el que vulguis. Però hi ha molta gent que sí que diu que això, que a l'època de vinil hi havia més superfície on dissenyar. I vos en recordeu d'un disc que va editar Rafael Ferrer als anys 80 també, que era Desnormalització, que el va ficar dins una capsa d'encimada? El tenc en aquest disc. És molt mal de trobar avui en dia ja. Passatemps va reeditar també un disc que també m'acorda amb una capsa encimada fa una sèrie d'anys. Qui? Passatemps, una tenda... I ara que s'ha pot de moda, que ara tornen a fer vinils, o sigui, les cases que te fan, t'agaven CDs i tal, t'envien ofertes de fer vinils de colors. Però colors personalitzats, o sigui, aquest magenta d'Ivetes podien fer un disc amb aquest color exactament. Mira, ja... L'amplificador de fama que tenim aquí darrere du vàlvules classivistes. Ah, mira tu. Però això sonava també. Els millors amplificadors són els de vàlvules dels anys 50. Però Estan he notat que esta nit t'ha transformat això. Perdona, tia, perdona. És que soc així d'emprenyador.